Sí, des del segle IV veiem que, sobretot a partir del moment que la religió cristiana va ser religió d'estat, veiem ben bé que el poder laic i el poder religiós treballen mà a la mà per, un ajudant l'altre per expandir-se. No? Hi ha una pel·lícula que ha sortit ja fa poc, Àgora, en la qual es veu ben bé la lluita que hi ha, que fa el cristianisme i que de fet tampoc està tan dit generalment, no? Tenim per mantenir-se al poder i potser per manar també aquest poder laic. No? S'ha replantejat una mica la situació i, per exemple, en el llibre dono 3 casos, no? Que em semblen representatius. Doncs tenim, per exemple, el cas d'Espanya, que té un concordat, per tant, una relació molt clara amb la Santa Seu i en el qual els acords, bé, que coneixem. Un altre cas seria el cas dels Estats Units, que contràriament a el que podíem pensar, és un estat aconfessional. No afavoreix cap religió que l'altra, però és molt tolerant i els accepta tots. I, en fi, tenim un tercer cas, que és més extrem, que seria el cas de la República Francesa, que és totalment laica.